En l'última dècada, el panorama migratori ha canviat radicalment al nostre país. Cada vegada arriben menys nouvinguts i, per contra, augmenten els retorns voluntaris als països d'origen i les migracions. Aquesta nova tendència ha fet adaptar el servei del centre de referència a Barcelona en l'atenció a immigrants. De fet, el nombre d'usuaris ha disminuït gairebé a la meitat en pocs anys i la seva tasca se centra ara en temes relacionats amb la integració de les persones nouvingudes, deixant enrere el procés d'acollida. O sigui, mentre el SAI eren en els anys aquests de, diguem, de bonança immigratòria pel que fa als fluxes, eh, teníem eh, percentatges de 20.000, 21.000, aproximadament 24.000 persones. En aquests moments estem a 10.317 persones al 2012 i amb el que portem de 2013 fins a octubre, 8.620. Vull dir que la xifra tendeix a estabilitzar-se. A partir d'aquest desembre, doncs, el SAIER posa en marxa dos nous serveis d'informació, un sobre migració i un altre sobre retorn voluntari. Posem al dia, en italià dirien un aggiornamento del Sire, un equipament amb molta tradició a Barcelona, i fem un centre per a nosaltres pioner, innovador, que el que fa és ser un centre d'atenció de tots els fluxos migratoris. Aquests nous assessoraments s'afegeixen a l'oferta de serveis que hi havia fins ara, que inclouen des de la informació de tràmits fins a l'acolliment lingüístic. Bueno, he venido para que me asesoren, eh, ya que tengo hijos en mi país, ¿Y qué trámites tengo que hacer para reagruparlos? A ah, mirar los documentos que necesitaba para, para tener la residencia, eh, de dónde, dónde tenía que pedirlos, por dónde tenían que pasar, qué tenía que pagar, todo. Eh, luego ellos piden la cita. Yo, bueno, me ahorraron un montón de cosas que si uno no sabe, aquí, aquí te explican muy bien eso. Por eso vuelvo a acudir, que ya es. el segon any, sí. Així el nou Sayer adapta els seus serveis en funció de la demanda migratòria i els fluxos de mobilitat actuals. L'any 2012, per exemple, uns 4.000 barcelonins van emigrar cap a un altre país europeu.